Som en el taller d'en Xavier Baraldés, especialista en la fabricació de canyes de pescar personalitzades. Un cas únic a Balears. Personalitzo canyes per als clients que m'encomanen una canya personalitzada, feta a mida, i bueno, tot aquest procés comença a partir d'això, a partir d'una fibra completament nua. Aquestes fibres, una vegada seleccionades, segons el tipus de pesca que vulgui fer el client, comencem a marcar tots els components de la canya, els diferents components, el que són els neoprenos, desmana, que es porta carretes i les anelles, a on hem d'anar. Un pic muntat el tema desmana, que ja passaríem a fer les següents coses. Si la canya du decoracions, muntaríem primer la decoració, i si ja simplement es posar les anelles, pues, anella per anella, amb el seu cordatge, ja passaríem a la zona de lacat. En aquest cas és una decoració que el client la vol en colors grisos, blaus i blancs, i això el procés és marcar on han d'anar cada figura i fil a fil, qüestió de temps i paciència. Jo vaig començar en aquest món a través de, bueno, feia feina a una tenda de pesca, me vaig encuidar a aprendre a fer reparacions d'altres canyes, i ja va ser quan em vaig decidir a muntar canyes personalitzades pels clients. Això és una decoració de figures geomètriques, bàsicament és anar col·locant fils a una banda o a l'altra per donar-li la forma geomètrica que cercam. Se poden fer infinita varietat, se pot jugar a fer cors, per exemple, se poden fer peixos, tot fil a fil, col·locant fil a fil. El fil és molt resistent, heu de pensar que ha d'aguantar a una força d'una picada d'un peix, amb la qual cosa han de ser fils forts. El dificultós d'això és no perdre's ordre, ja que has d'anar pensant la quantitat de fils que toquen, si l'has girat una banda o l'altra. Això és el més laboriós d'una canya. Ara ja tenim les figures fetes, més o menys el que el client volia, i ara he marcat la zona on han d'anar els dibuixos originals, i l'altre sobrant és el que me servirà per jo donar-li força i consistència a un altre fil. Aquí a Balears, que jo sàpiga, no hi ha molta gent, si no som els únic, i no m'estranya perquè és molt dificultós, tant aquí a Balears com a Espanya com a Europa, es trobar material, bon material, per poder muntar i donar una qualitat en el muntatge de les canyes. Jo principalment treballo amb Japó i Estats Units. No pots donar mai un temps exacte de fabricació perquè depens molt de l'envio del material des d'aquests puestos. Estem tancant els cordatges perquè els fils no se puguen escapar. Sempre faig un tancament provisional, que llavors normalment sempre m'agrada donar-li colors en aquests tancaments també. Ara ho faig en negre simplement. Aquí ja en tindríem un d'assegurat. Un pic acabat això, passaríem a donar-li força i consistència i tampoc i procurar que no s'escapin els fils, i ja començaríem a muntar el que és la canya. El tipus de client que tinc, principalment som pescadors, molt aficionats a la pesca i volen tenir una canya feta a mida, feta en el seu gust. Aquest món allò també m'ha permès conèixer molt de materials nous, diferents, que vas provant i vas trobant altres maneres de pescar, no simplement el fet de treure peix, sinó és com treure el peix, disfrutar d'una picada, disfrutar de que una canya doblegui molt i que treballi tota sola pràcticament, disfrutar de que un peix estiri una bona lluita. Li trobes un altre sentit a la pesca de no el fet de simplement treure peix per menjar o per el que sigui. Ara miraríem ajuntar el màxim les figures i els fils perquè se reconegui el menys possible que són fils. Continuarem amb aquest altre projecte, que aquesta ja la decoració ja té l'epoxi fet perquè no se pugui escapar cap fil i pugui jo treballar a gust. Jo intent que cada canya sigui exclusiva per a aquest client, no, intent no fer mai dues canyes iguals. En aquest cas és un regal per la dona d'un client. Volia dos colors, vermell i rosa, i jo he fet aquesta petita combinació. Aquest cordatge és per donar-li consistència a l'anella. El fil ha de tenir una certa tensió, la feina que ha de fer és d'aguantar l'anella quan un peix piqui i estiri, i que aguanti damunt la fibra sense moure's mentre pescam. Cada canya és un món, cada canya és diferent. Aquesta canya en particular és un estil japonès, com si veus que les anelles són entorcillades, no mantenen una línia contínua, i això té un sentit perquè és per pescar en carretes tipus de curri, o sigui, les carretes de queda a la banda de dalt, però la canya acaba actuant com si fos una canya normal. El diàmetre de les anelles, lògicament, és molt més gros que no el fil, fa que la canya tingui una torsió. Pues aquí evitam que existeixi aquesta torsió. També hi ha diferents tipus de mànec. Hi ha el que és el mànec complet, que ocupa tota la fibra, la tapa tota absolutament. I un altre tipus de personalització que se fa és posar el nom de la barca
El gratificant d'aquesta feina és que el client està content i satisfet en la pescada que ha fet gràcies a aquesta canya, gràcies a la feina de la canya. Que quedi millor, quedi pitjor, l'important és que la canya sigui funcional i que passi gust pescant.